Tarragona i no sé quantos. L'objectiu d'aquesta roda de premsa una mica és explicar que la CUP es presentarà a les properes eleccions municipals de forma en solitari. L'assemblea de la CUP, de forma assembleària i per unanimitat, vam decidir presentar-nos en solitari, d'acord? Com que sortien diferents rumors de que si la CUP hi hauria pactes amb altres partits o sé quantos, la CUP va presentar unes propostes que si algun partit volia pactar amb nosaltres s'havien d'adaptar en aquelles condicions. Aquelles condicions eren les de que si no érem la força més votada estaríem a l'oposició, volíem tot un tema de democràcia participativa i regeneració política, tot un projecte de justícia social i de transformació social des de les institucions i un projecte de construcció nacional arreu dels països catalans. Arreu d'aquests un mes o 2 mesos hem parlat amb diferents partits polítics i hem tingut contactes i tal, i ens han fet veure que realment a la ciutat no hi ha cap partit polític que tingui intenció de portar aquestes condicions a l'Ajuntament. Llavors, el motiu d'aquesta reunió, ja ho he dit abans, és la de dir que es presentarem les properes eleccions en solitari, però no tanquem la porta a que alguns partits o candidatures es vulguin donar suport. Això és el cas com el cas d'avui, que en Ferran Reyes, portaveu de Pirates de Catalunya, vindrà a manifestar una mica que ens donarà suport a la candidatura que presentarem a les eleccions. Pirates de Catalunya anirà, alguns membres de les Pirates de Catalunya aniran dins de les llistes de la CUP de forma independent. El projecte de la CUP ja fa més vora 30 anys que la CUP existeix arreu dels països catalans. A Tarragona fa més de 4 anys que estem treballant i tenim molt clar quin model de ciutat volem. Tenim clar el projecte social que defensem i tenim clar la democràcia participativa que volem. Prova d'això són les jornades de programa marc que estem fent darrerament tots els dissabtes per parlar dels diferents temes sobre la construcció i el programa que hem de defensar aquí a l'Ajuntament. Passo la paraula a en Ferran, que ens explicarà una mica el motiu pel qual una mica Pirates de Catalunya vol donar una mica el suport, en aquest cas, a la CUP de Tarragona. Molt bé. Gràcies. Nosaltres som Pirates de Catalunya, som un partit que va néixer l'any passat arran de tot el moviment de Pirates Internacional, formem part del moviment. El nostre objectiu principal és sanejar la democràcia per mitjà de la transparència, la participació ciutadana, uns objectius que coincidim amb la CUP i creiem que avui en dia amb les noves tecnologies més que mai podem arribar a aquests objectius. També treballem en l'àmbit dels drets d'autors, la cultura, els drets civils, etc. Vam pensar d'unir esforços amb la CUP perquè creiem que és un projecte engrescador, que tenim uns objectius molt similars, compartim la importància d'un sanejament de la democràcia i compartim també l'objectiu d'aconseguir una democràcia més participativa on tots estiguem dient la nostra, participant activament i sobretot sabent què és el que es mou dins dels òrgans de gestió. Ara creiem que és un moment idoni també perquè és quan més entredit estan els polítics tradicionals i creiem que podem aportar noves formes de fer i de gestionar que són les que avui en dia poden estar més adaptades als interessos socials i a la realitat ciutadana. L'última cosa que he dit abans. Un dels treballs de la CUP és la democràcia participativa i l'elaboració. Entenem l'Ajuntament com una eina més de construcció nacional i social dels països catalans, no com una finalitat, i estem treballant darrerament les jornades de programa marc i una prova d'aquest treball que estem fent conjuntament amb Pirates de Catalunya és el fet que la 5a jornada, en la qual estan tots els que sou aquí presents convidats, es fa el 9 d'abril, tractarà del tema de les noves tecnologies i quin ús es pot fer d'aquestes noves tecnologies i en el qual hi participen bona part de la jornada durant a terme els membres de Pirates de Catalunya.